Un dels problemes que ens trobem al districte, que té molt a veure amb el soroll i que és una de les queixes que ens vam trobar i que vam entendre la dimensió del drama quan vam arribar, té a veure també amb que tens zones d'oci que estan molt orientades, estan molt freqüentades per turistes i el turista té un ús molt més agressiu amb l'espai públic. Vull dir que això ho comentàvem l'altre dia amb algú de l'Ajuntament, no?, que em deia que hi havia una zona on hi havia grups de joves fent botellón, però que d'alguna manera hi havia com uns codis, no?, de respecte mutu que té a veure amb jo sé que he de cuidar el meu entorn. En canvi, moltes vegades el que et trobes és que jo he vingut aquí 5 dies, no?, i aquesta agressivitat respecte a l'espai públic de fer-ho servir com un fast food, no?, d'usar i tirar, pues genera des del trencament de llaços socials com pot passar a la Barceloneta on tens pisos molt petits i la gent fa molta vida al carrer perquè perquè el carrer acaba sent també una prolongació d'allò domèstic, a el que et passa al Gòtic o al Gòtic, al carrer Escudellers, no?, on tens una relació molt agressiva per la nit amb l'espai públic i on tens gent que està realment malalta per no poder, o sigui, que té malaltia física per no poder dormir. El que vam fer, segurament es podria haver fet millor, però crec que l'enfocament era encertat, era dir, nosaltres no volem discutir sobre si terrasses sí, terrasses no. És evident que hi ha una saturació de l'espai públic a Ciutat Vella de diferents elements i per tant, el que hem fet un treball molt de formigueta, per dir-ho d'alguna forma, de cada ordenació de terrasses, és a dir, cada disposició de com han d'estar les taules, hem convocat els veïns i els restauradors d'aquell indret, en lloc de fer-ho a través d'eleccions representatives, sinó hem buscat a la gent que està treballant o vivint en el dia a dia, no?, pues en la plaça Vicenci Martorell, en la plaça Padró, en la plaça de la Barceloneta i demés, per fer un enfocament global de l'espai públic. A aquest espai públic li falten bancs, li falten arbres, li sobra una font, no? I llavors, dins d'aquest equilibri, o sigui, al final el que volem és que hi hagi un espai públic equilibrat, que tingui la capacitat de tenir activitat econòmica, perquè a més les terrasses a vegades també t'ajuden a dinamitzar aquest espai públic, però que permeti també acció, o sigui, intervenció més comunitària i estada sense haver de consumir, no? I és buscar aquest equilibri. Llavors el que hem intentat és com tenir aquesta visió més global. Aquí és cert que ens falta com fer l'ordenació de terrasses d'espais emblemàtics com la Rambla, Joan de Borbó i plaça Reial, i hi ha hagut ordenacions que ens han suposat més conflicte, la gran majoria no han suposat tant de conflicte, perquè al final si fas que els diferents actors parlin entre ells i entenguin quina és la posició de l'altre i que tothom tingui una visió global, la gent coneix l'espai on viu o treballa i per tant és capaç de fer aportacions més enllà de que és el que m'interessa a mi exclusivament. El turisme ha vingut a... És a dir, nosaltres no tenim un discurs sobre el turisme, però sí que és evident que té un impacte molt fort en el dret a la ciutat. Hi ha diferents drets que nosaltres treballem, en dret a l'habitatge és claríssim, en dret al treball i precarietat també, i en l'ús de l'espai públic també, no? I per tant, aquí sí que és evident que s'ha hagut de treballar d'alguna manera, no només quin és aquest impacte, sinó com això transforma la ciutat, no? I cap a un... no cap a una vida digna, sinó més aviat cap a una... Depèn, no? Perquè en ocasions genera expulsió, en ocasions genera problemes de convivència i en ocasions genera malestar entre el veïnat, no? Hi ha diferents graus, evidentment, en funció de nivell d'afectació, però sí que el turisme ha entrat a la ciutat amb molta força a l'hora de tractar aquestes diferents esferes. El que dèiem, doncs, els segways o diferents tipus de mobilitat, per exemple, que la gent que vivim a la ciutat no fem servir, això és una afectació important. O el canvi, per exemple, en els mercats també, no? S'està veient a l'Eucaria o en diferents mercats, espais molt quotidians que satisfan necessitats del veïnat, s'estan transformant, o el mateix ús de les Rambles, no? Que amb la manifestació del 28 de gener s'intentava posar sobre la taula com, doncs, la ciutadania està deixant de fer servir certs espais, no perquè hi hagi un... O sigui, no perquè ara les Rambles es destini a un esdeveniment determinat per turistes, sinó perquè el simple ús de vegades també genera que la quotidianitat o la convivència que genera l'espai públic, que és interacció humana, si al final amb qui interacciones no són els teus veïns o no és la gent de la ciutat, sinó que és un altre tipus de persona que està... que és una cosa més de percepció, no?, també, de com... no vols compartir espai amb certa gent que està fent un altre ús de la ciutat, no? I com et sents a vegades aliè en aquests espais. I jo crec que això és un tema més, això, més de pell, però que sí
que sí que té una afectació important. Més enllà d'això, de si ara un carrer es dedica o es posa molt, no, el tema del petit comerç, la transformació del petit comerç amb algun tipus de franquícia o de cadenes que proporcionen serveis per turistes, o sigui, més enllà d'això, no, d'aquesta transformació més, més palpable, sí que hi ha la part de com la ciutadania deixa d'anar a espais o deixa de fer-se seus carrers o zones de la ciutat perquè consideren que ja estan massa turistificats i que no tenen, no s'hi senten a gust. No, jo crec que, a veure, per experiències personals anteriors, jo crec que aquesta és una ciutat que sempre ens ha agradat el debat de l'espai públic, l'ús de l'espai públic i quins són els possibles usuaris de l'espai públic, no? Si un fa, mira les hemeroteques, els debats que hem tingut sobre les places, no? Debat de la plaça Sants fa anys sobre si havia de ser una plaça dura, etc. I a Barcelona sempre li ha agradat aquest tipus de debats i, per tant, quins són els possibles usuaris, no? L'espai pels gos, l'espai per l'infant, l'espai pel jubilat, l'espai per la família, per tant, i allò és un espai acotat que tothom té dret legítim a posar el seu córner. I ara, a més, ha intervingut un altre actor, que és aquell visitant, no? I per tant, la cosa es complica. Aquest mateix debat el tenim quan fem la mobilitat, no? Abans era fàcil el cotxe, bueno, després va aparèixer la moto, ara ha aparegut la bicicleta, i entremig el vianant permanentment. Clar, tot això que sembla fàcil, clar, quan l'espai és finit, genera pulsió. Hi ha gent que ho veu bé perquè la bicicleta fa 10 anys no era un element en el debat de la ciutat. Ara és un element. Hi ha gent que li agrada, hi ha gent que no, si han de portar casc, si no, si han de portar llicència o no. Per tant, jo crec que aquest tipus de debats van molt amb la que és la història de la ciutat, amb la nostra forma de ser, i jo crec que generar consens, com es va fer fa anys amb un pacte sobre la mobilitat, en aquest cas, com aquest pacte d'aquests ús dels espais públics, jo crec que s'ha de fer. El que passa és que per aconseguir aquests acords, jo crec que cal, un, implicar tots els actors possibles i al mateix temps agafar-s'ho des d'una perspectiva de reconeixement de que l'altre també té dret, no solament jo tinc dret, sinó l'altre també té dret a utilitzar aquell espai. Quan tenim una posició de que solament jo, el debat es complica. I és legítim que un digui, jo vull tindre el meu espai, però també hem d'acceptar que l'altre també té dret a utilitzar aquest espai. Nosaltres mateixos, quan viatgem, estem utilitzant l'espai públic d'altri i no ens ho qüestionem molt sovint. Per tant, jo aquesta visió a vegades és una mica... Hi ha un punt en aquest debat, quan defensem tant l'espai públic, que a vegades a mi em sona com és mi casa. Bueno, està bé, però després nosaltres mateixos introduïm una contradicció. Quan anem a fora, també estem utilitzant aleshores l'espai d'un altre. La diferència entre un veí i un turista és una qüestió molt relliscosa, no? Tots els turistes són veïns en algun lloc, no? I una gran part dels veïns en algun moment de la seva vida són turistes, no? Les ciutats no són el que són per natalitat pròpia. Les ciutats són centres atractius, llocs d'oportunitats, gràcies a la gent que ha vingut de fora, els migrants que han deixat el camp per buscar oportunitats a la ciutat, o la gent que viatja i que fa circular idees, béns, serveis, no? Això és el que sempre ha fet que les ciutats siguin un lloc de serendípia, un lloc d'oportunitats, un lloc de riquesa. En aquest sentit, és molt important atendre en aquesta idea de que el dret a la ciutat implica que qualsevol, tingui papers o no, sigui foraster o resident de tota la vida, té dret i és interessant que estigui a la ciutat. Això no vol dir que no puguem distingir entre la població flotant que pot tenir un efecte depredador en un barri quan és excessiva, de la població arrelada que es preocupa, que pateix, no? que vol que el seu barri sigui un lloc millor per viure, que paga els seus impostos, que
es queixa quan el carrer està brut, que vetlla pel benestar propi i dels que conviuen amb ell, no? La població de la ciutat, ja sigui flotant o ja sigui arrelada, ha de conviure amb unes proporcions d'equilibri, no? Que quan, en qualsevol dels dos sentits, quan és massa específica, genera problemes. Una ciutat que no rep mai forasters, on, que no té aportació de gent de fora, és una ciutat malalta, que anirà empetitint-se, que tindrà menys idees, que serà menys cosmopolita, però al mateix temps una ciutat que reserva grans parts del seu territori exclusivament a la població flotant, als forasters, i que no té població arrelada, també és una ciutat malalta, és una ciutat que no tindrà ciutadans i, per tant, que no tindrà una salut democràtica, que no tindrà una qualitat de vida, una barreja, un sentit, i fins i tot que no tindrà al capdavall atractiu turístic, no? Els turistes no venen aquí a veure turistes. De fet, una de les seves principals queixes quan se'ls fan enquestes és que troben que hi ha massa turistes. Els turistes venen a veure una ciutat sana, una ciutat viscuda, una ciutat fèrtil, diversa, no? I per tant, una presència excessiva de població flotant i d'infraestructura turística en certs barris pot acabar tenint uns efectes devastadors, depredadors de la qualitat urbana. La Boqueria té un problema de definició, perquè potser el que cal és decidir què volem que sigui la Boqueria. O sigui, el govern ha de ser clar i l'Ajuntament ha de ser clar i ha de parlar, doncs, amb els representants dels comerciants de la Boqueria, amb els representants dels porxos, parlem de molta gent que té llicències i que, per tant, són drets adquirits i que alguna cosa hi tenen a veure, però han de prendre una decisió, perquè la Boqueria està al mig d'una ciutat global i que, pel que sigui, jo crec que és molt raonable, doncs molta gent que ve doncs vol anar a veure la Boqueria perquè no deixa de ser una icona de la nostra ciutat. I per tant has de decidir què vols que sigui la Boqueria, tenint en compte que és un entorn de carrers complexa i que probablement hi ha un impacte molt gran si es manté, com tot apunta, com a icona, diguem-ne, de la ciutat de Barcelona. Jo crec que s'han de gestionar les coses assumint la realitat. O sigui, la Boqueria de fa 40 anys, doncs probablement no tornarà a existir. I el que cal, més que tenir posicions ambigües, és parlar clar, i parlar clar amb els directament afectats i buscar de quina manera aquesta icona que s'ha convertit doncs pot continuar tenint un futur adequat a la nova realitat. I amb això no et dic que hagi de deixar de ser mercat, o al contrari, et dic que crec que falta en molts temes tenir la valentia política suficient, primer, de dir les coses pel seu nom, de dir que en molt pocs anys la nostra ciutat s'ha convertit en un èxit, que això té un impacte en unes zones més que en unes altres i que això pot tenir conseqüències sobre la definició d'uns espais. I llavors has de seure amb la gent que hi té alguna cosa a dir, i segurament a la Boqueria doncs hi tenen molt més a dir els responsables dels comerciants, els mercats o els titulars de les activitats dels porxos, per saber com conjuntament donem una resposta a aquesta nova etapa que ja hi som i que no canviarà. O sigui, els anhels que a vegades interpretes d'alguns d'una ciutat petita, ho sento molt, no els assoliran, però no els assoliran perquè els barcelonins no volem. Sí, els barcelonins no volem que la nostra ciutat es converteixi petita. Jo crec que ens agrada parlar-li de tu a tu a Nova York, a Londres o a París. El que em costa d'entendre és per què, davant de fenòmens obvis, que ho han de ser pel govern, però també ho han de ser pels agents que tenen algun interès per les seves activitats que hi desenvolupen en aquells entorns o al propi mercat, per què no parteixen de parlar clar i d'intentar decidir conjuntament, davant d'aquest fenomen obvi, què és el que cal que sigui la Boqueria o com hem d'encarar aquesta etapa que hi ha a la ciutat. Ha canviat el model de restauració d'aquest districte, que segurament de la ciutat, no? És a dir, abans era un model de restauració adreçat al local, con lo qual, i això en el comerç també està passant, adreçat a la continuïtat i a la repetició, con lo qual el tipus de servei que tu donaves a tots els nivells, de tracte humà, però també del menjar que donaves, o que tinguis o no tinguis un diari, ¿vale?, era adreçat al local, no? Què passa?
que això es va transformant i va passant al, com s'ha dit, i comença a adreçar-se al turista, i el turista té una relació fugaz, és a dir, única, con lo qual el cuidado que tens que tenir amb aquest turista canvia radicalment. I què vol el turista? Una experiència. Jo he estat en una terrassa, no sé si, no tant la gran majoria dels turistes, eh? Vull dir, després hi ha turistes molt especialitzats, però aquí com tenim un problema de turisme de masses, o sigui, com el tema és que tenim un turisme de masses, el que vol és l'experiència d'estar en la terrassa. Els mateixos, com s'anomenen, locals de la Plaça Reial ens ho expliquen, no? Ningú vol entrar dins perquè el que volen és estar fora, perquè és com si tu tinguessis un paisatge maquíssim davant d'un paisatge i et les volessis ficar a dins, i el que volen és estar mirant aquest paisatge. Això que ha suposat un creixement exponencial en l'espai públic, ha suposat en molts casos problemes greus de privatització i com els preus de sobreocupació, és a dir, de places totalment col·lapsades. Potser la Plaça Real hi ha una part, òbviament, que són els porxos, que està hipersaturada, però la resta no. Però en canvi hi ha altres places, com Santa Maria del Mar, la mateixa plaça que està aquí al costat de Xuclà, etc., que estan totalment ocupades per les terrasses. Literalment, i algunes molt virtualment, perquè també la disposició de les terrasses permet, o les disposicions en espai públic dels elements permet que passin unes coses o no passin altres, o fins i tot provoca que passin unes coses o provoquen altres. Nosaltres veníem d'un model normatiu abans d'aquesta ordenança del 2013 on hi havia 17 normes territorials de terrasses, on en alguns casos servien, i amb lògica, a disposar les terrasses d'una manera adaptada a la realitat territorial. A ningú se li escapa que el Passeig de Gràcia i el carrer Rec, doncs, han de tenir respostes diferents perquè no es poden regular de la mateixa manera. Això és quelcom que l'Ordenança General del 2013 trenca i imposa un règim de funcionament de les terrasses idèntic, desconeixent que la realitat territorial és diferent. I això ha comportat greus problemes al sector de la restauració. Un dels aspectes més controvertits, aquell que entra en aplicació just quan l'alcaldessa Colau acabava de prendre possessió del càrrec, és el que en diem l'entrada en vigor del règim de les distàncies, que és allò que diu l'ordenança que un vetllador ha de respectar respecte als diferents elements que existeixen al mobiliari urbà. Quan un ho llegeix sobre el paper, podríem arribar a pensar que té sentit. Què vull dir? Que una terrassa no pot estar sobre d'una paperera, tothom ho entén. I, de fet, abans que existís el règim de les distàncies, les terrasses no estaven a sobre els vados, no estaven a sobre les papereres, i el sentit comú s'ha imposat sempre. El problema és que es preveu un règim de les distàncies que és idèntic per tota la ciutat, pensant que tots els carrers són iguals. I això fa que 3 de cada 4 terrasses es vegin afectades d'alguna manera. I, a més, les més afectades són aquelles que estan més allunyades del conflicte, que és la restauració de proximitat. O sigui, restauradors que durant 20 anys, 30, han tingut 4 taules, per exemple, on jo visc, a Calàbria, en Provença. Els hi arriba una notificació on els hi diuen que aquelles 4 taules no poden continuar i que n'han de passar a tenir, en el millor dels casos, 2. Doncs amb el tema de les terrasses, que és una de les qüestions vives que tenim a la ciutat, perquè som una ciutat mediterrània i per tant la gent s'hi passa molta estona en l'espai públic durant pràcticament tot l'any, no? I algun dels efectes indesitjats del canvi climàtic també és això, no? Que moltes vegades, doncs, estem al desembre i podem seguir prenent coses a les terrasses de la nostra ciutat. I és evident que aquí calia posar ordre també, no? I el mandat passat es va fer una proposta d'ordenança, perquè el que venia passant històricament a la ciutat és que cada territori tenia la seva ordenança pròpia. I això crec que pot tenir cert sentit, perquè moltes vegades, no, els interessos són molt diferents. Per exemple, el districte del que jo soc regidora, a Nou Barris, fins i tot tenen una funció de seguretat en el propi espai públic, l'existència de les terrasses, i en canvi, doncs, a Ciutat Vella, l'efecte de les terrasses té un efecte de particularització del propi espai públic, no? Que sembla que només estigui, passes per Plaça Reial i dius, bueno, un moment, això és carrer, o és l'extensió dels negocis, no? Específics, pràcticament no pots passar per les voltes de la pròpia plaça, no? I per tant, aquesta imatge és molt diferent en funció del territori. Però, clar, això portava a tenir una normativa
que generava moltes incongruències, no? Perquè passeig de Sant Joan hi ha un moment que hi ha diferents cruïlles, que una és un districte, una altra és una altra i una altra és una altra, no? I semblava com estrany que en un lloc que era pràcticament igual hi haguessin diferents normatives. Uno tenia tres terrasses, tres meses en la terrassa, l'altre 15 i l'altre una, no? Clar, tot això també calia homogeneitzar-ho. I es va fer una proposta d'ordenança, però jo crec que una ordenança que ha acabat sent un nyap, realment, no? Que es va aprovar el mandat anterior, que nosaltres, a més, va ser com un dels elements que només arriba al govern ens hem trobat que havíem de gestionar, no? I de buscar una majoria també social i política per donar-li una mica la volta, fent compatible, novament, conflicte d'interessos, que és l'ús de l'espai públic, no? Per exemple, jo una de les primeres coses que vaig fer és rebre tot el col·lectiu de persones amb discapacitat visual, no? Que, per exemple, doncs, reivindiquen des de fa molt de temps que en línia de façana, que vol dir, no? Quan tu tens la façana de l'edifici, no enganxis les terrasses, les taules de la terrassa, a la línia, perquè ells necessiten tenir un punt de referència quan travessen. No? Coses tan senzilles com aquestes, a l'hora d'aplicar-les, es fan molt difícil, perquè moltes d'aquestes terrasses estan amb un xamfrà, no? Diguéssim, que no tenen més espai, i si no estan enganxades a la façana, no es poden posar. Llavors, què fas aquí? No? Quin és l'interès? Que, des del meu punt de vista, doncs, evidentment, fer una ciutat accessible i garantir que les persones amb discapacitat visual puguin caminar amb tranquil·litat ha de ser el bé a preservar. O sigui, sempre estàs com, no, mesurant els interessos, els drets i intentant equilibrar-los. No sempre és fàcil. Però també és bo, com et deia, que hem entrat al club de les grans ciutats del món i en el fons som bastant recents en aquest club. I hi ha coses que potser ens poden ensenyar a altres grans ciutats que tenen més experiència en ser gran ciutat. I jo diria que una de les coses que hauríem d'aprendre és que les grans ciutats del món han après a gestionar les seves contradiccions amb naturalitat. No dic que no lluitin per l'equilibri, o sigui, a mi se'm fa impossible pensar que París no es preocupi per l'equilibri entre ser la urbe potser més visitada al món, terrasses a vegades que semblen en llocs impossibles que a Barcelona ni ens les imaginem, i veus que gestionen les contradiccions amb naturalitat. Jo crec que a Barcelona li falta fer aquest pas, o sigui, assumir que la preocupació per la qualitat de l'espai públic no és aplaçable. La preocupació per la sostenibilitat o per l'equilibri entre vida residencial i vida visitant, que a vegades som nosaltres mateixos que visitem altres zones de la ciutat perquè som els principals visitants que té segons quina zona de la ciutat. I que a vegades hi haurà contradiccions que són pròpies de les grans ciutats i que s'han d'assumir. I que a vegades la contradicció no ha de portar això o allò. Doncs a vegades has de saber que en determinat indret el món ideal no existirà i que tindràs una contradicció i l'has d'assumir amb certa naturalitat. I més quan parlem d'un fenomen com les terrasses, que, com et deia, és àmpliament utilitzat pels barcelonins. Inclús en aquest estudi que els hi vam fer analitzar la UB districte per districte, a Ciutat Vella, evidentment puja el volum de consumidors visitants, però era el 37% respecte del total, que és una dada molt important. Això vol dir que Ciutat Vella, gairebé el 60%, el 60 i algo per cent, són veïns de la ciutat de Barcelona, alguns del propi districte i altres, òbviament, d'altres zones de la ciutat que trepitgem Ciutat Vella perquè Ciutat Vella és nostra.